conflicte, quines sensacions? Bé, el conflicte d'una guerra sempre és una mala notícia, perquè amb una guerra hi perd tothom, les persones, els països, les economies, no hi ha ningú que guanyi en realitat, i per tant el nostre desig és que aquesta guerra s'acabi, aquest conflicte s'acabi l'abans possible i torni la plena normalitat. Això li afecta a Salou en matèria turística? Són dos mercats, un potent i l'altre que estava intentant obrir. Bueno, de fet, una guerra afecta l'economia, com acabo de dir ara, no? Per tant, és una afectació al turisme i és una afectació també a la resta d'economies. Les borses aquest matí en els països afectats i a tota Europa i a tot el món, doncs, n'han ressentit. Per tant, un conflicte bèl·lic és un element molt dolent per a tothom. Potser enguany l'afectació sigui menor d'aquest conflicte en relació a la recepció turística de Salou, tenint en compte que són dos mercats, sobretot el rus, que encara no podia venir, és a dir, que en un any normal hagués estat molt pitjor, segurament. Bueno, nosaltres estem en el desig i creiem que serà un conflicte, i així ho desitgem, vaja, que acabi l'abans possible per tal de començar les nostres promocions respectives tant a Rússia com també a Ucrània. Pensem que Salou és una destinació turística que és líder en el mercat rus i que també té un posicionament molt important en el mercat ucraïnès. Per tant, Salou, que és una població, és un municipi d'acollida, que tothom aquí se sent molt bé i perquè els acollim molt bé, desitjant que s'acabi aquest conflicte i que puguin venir aquí a passar els seus dies de vacances i a ser veritablement molt feliços, els uns i els altres.